anem a parlar dels elements de la Terra, les capes de la Terra, les coordenades geogràfiques i les representacions de la Terra. La Terra està formada per 4 elements. La geosfera, que són tots els elements sòlids, roques i minerals que formen els continents. La hidrosfera, que són els elements líquids i està formada per rius, mars, oceans, llacs. És la part més abundant. L'atmosfera, que és l'element gasós, està compost principalment per nitrogen, oxigen i hidrogen. Aquests gasos envolten la Terra i permeten mantenir una temperatura apropiada que fa possible la vida. I per últim, la biosfera, que la componen tots els éssers vius. Les capes de la Terra. Els científics han dividit la Terra en 3 capes concèntriques. L'escorça és la capa més externa i també la més prima, de 5 a 70 quilòmetres. Està composta per les roques que formen els continents i el fons dels oceans. El mantell és la capa intermèdia. Mesura uns 2.900 quilòmetres. Té una temperatura molt elevada i així provoca que les roques que el formen siguin fosses. El nucli és la part més interna i també la més grossa. Mesura uns 3.500 quilòmetres i la major part és de ferro. Les coordenades geogràfiques són línies imaginàries que es tracen en el globus terraqüi o en un mapa i ajuden a localitzar un punt exacte en la superfície del planeta. En un vídeo anterior ja en parlarem d'alguna d'aquestes línies imaginàries. Recordes el seu nom? Exacte, l'equador. L'equador és un paral·lel. S'anomena paral·lel a les línies que en forma de cercle divideixen l'esfera terrestre com si foren rodanxes. L'equador és el més important. També se li coneix com paral·lel 0 graus. És el més gran i divideix la Terra en hemisferi nord i hemisferi sud. Altres paral·lels importants són el tròpic de Càncer, el tròpic de Capricorni, el cercle polar àrtic i el cercle polar antàrtic. Gràcies als paral·lels mesurem la latitud. La latitud és la distància entre qualsevol punt de la superfície terrestre i l'equador. Es mesura en graus i pot ser latitud nord o latitud sud, depenent de si parlem dels paral·lels que queden al nord de l'equador o al sud. Altres línies imaginàries són els meridians. Els meridians són semicercles que van del pol nord al pol sud i divideixen la superfície terrestre com si foren gallons de taronja. El més important és el meridià de Greenwich o meridià 0 graus. A partir d'aquest, cap a l'est i cap a l'oest, es col·loquen la resta de meridians. Gràcies als meridians mesurem la longitud, que és la distància entre qualsevol punt de la superfície i el meridià de Greenwich. També es mesura en graus i pot ser longitud est o longitud oest. Els meridians també serveixen per establir els fusos horaris i així poder saber la diferència horària en els diferents punts del planeta. Per si no ho sabeu, la Terra està dividida en 24 parts iguals que s'anomenen fusos horaris. Aquestes divisions coincideixen amb els meridians. Totes les ciutats que queden dins d'un mateix fus tenen la mateixa hora. Si canvies de fus, perquè viatges, has d'afegir, si vas a l'est, o restar, si vas cap a l'oest, una hora per cada fus que recorres. Per això, quan viatgem a l'estranger, no és la mateixa hora a tots els països.
Ara m'agradaria que prestareu atenció a la imatge que vos he col·locat. És una imatge on se veuen les línies que divideixen la superfície terrestre en els diferents fusos horaris. Si vos fixeu cap al mig de la imatge, veiem Espanya en un color groguet. Però fixeu-vos ara en el Regne Unit, que queda dalt de nosaltres, en Portugal, en alguns països dins d'Àfrica, que estan en un color verd. En canvi, nosaltres estem en color groc. Nosaltres tenim un fus horari que no ens correspon. En algun moment de la història, algú va decidir que nosaltres havíem de tindre la mateixa hora, el mateix fus horari que tenen altres països europeus, com per exemple França, Itàlia, Alemanya, que són tots els que estan en color groguet. Però nosaltres no hauríem de tindre aquest fus horari, hauríem de tindre una hora menys, com tenen al Regne Unit, o per exemple és el que ocorre a les Illes Canàries. Les Illes Canàries se localitzen més o menys prop del zero que es veu en color verd ahir en Àfrica. Hi ha un grupet d'illes ahí xicotetes que són les Illes Canàries. Tot el món segur que sabeu que en les Illes Canàries és una hora menys que a la península. Els que tenen l'hora correcta són totes les persones que viuen a les Illes Canàries. Nosaltres tenim un fus horari que no ens correspon. Hauríem de tindre una hora menys de la que tenim. Amb els paral·lels i els meridians podem localitzar un punt en un mapa. Si ens imaginem, si recordem com és un mapa o un globus terraqüi, segur que se l'imaginem amb línies verticals i horitzontals que el creuen. Doncs aquestes línies són els paral·lels i els meridians. Si hem de localitzar un punt al mapa, ens donaran les coordenades geogràfiques per trobar-lo, és a dir, ens diran la longitud i la latitud del lloc que estem buscant. I sols hem de buscar el punt en el que es creuen. És com si estiguérem jugant al joc d'afonar la flota. Fixeu-vos en la imatge que vos he col·locat. Ahí tenim un tros del planisferi terrestre i es veu clarament com ha assenyalat el punt A. El punt A està en una latitud de 40 graus nord, perquè queda per dalt de l'equador, i està en una longitud de 80 graus oest. Això se pot abreujar com vos ho he ficat escrit al costat, 40 graus i la N mayúscula nord i 80 graus O mayúscula d'oest. I aquestes lletres i aquestes xifres són les coordenades geogràfiques. Les representacions de la Terra. Per representar el planeta Terra en la seva totalitat, utilitzem el globus terraqüi. Però, si volem estudiar una part en concret, és molt més còmode disposar d'un mapa. Tampoc tots els mapes són iguals. Tenim els planisferis, on apareix la totalitat de la Terra, com si hagueren tallat un globus terraqüi i l'hagueren obert. Tenim els planos geogràfics, que són una representació detallada d'un territori en concret, com per exemple una ciutat. Podem distingir tres tipus de mapes. D'un costat, els mapes físics, que representen les diferents formes del relleu terrestre. Per exemple, un mapa on apareixen muntanyes i serres, valls, rius. Els mapes polítics, que mostren l'organització d'un territori. S'indiquen els països, les comunitats autònomes o les províncies i comarques. I per últim, els mapes temàtics, que reflecteixen un aspecte en concret de la realitat. Per exemple, podria ser un mapa del clima o del tipus d'indústria que se dona lloc en un lloc determinat. No s'hem d'oblidar dels atles, que són llibres sencers que recullen diferents tipus de mapes. Per últim, parlem dels signes convencionals. El que sí que tenen en comú tots els mapes són els símbols. Aquests símbols s'anomenen signes convencionals, ja que a tots els mapes utilitzen els mateixos signes. Aquests signes representen elements de la realitat,
com ara rius, carreteres, el pic d'una muntanya. En lloc d'haver d'escriure cada vegada que hi ha una carretera o una muntanya la paraula carretera, muntanya, riu, dibuixen un d'aquests símbols com els que us he posat a la imatge.